Sabem que t'agraden les xarxes socials i encara que no siguis conscient d'això, sabem que gaudeixis d'estar al dia del que passa. Però alguna vegada has pensat en allò que s'amaga darrere dels m'agrada i els memes virals? Les xarxes socials són una mar d'informació que en aparença no et demanen més que un flotador. No obstant això, per a utilitzar-les necessites habilitats similars a les bones classes de natació. Aquestes habilitats les coneixem com a competències d'autoprotecció Social Media Self-Protection Skills. Formar aquestes competències potencia les nostres habilitats amb les xarxes socials, al mateix temps que ens permet regular-nos. Sabies que estudiants com tu van formar les seves competències d'autoprotecció per enfrontar els riscos de les xarxes socials? I no sols això, sinó també van proposar dissenys per a tenir xarxes socials amb un enfocament més humà. Vols saber com ho van fer? Mira aquest vídeo. T'explicarem una iniciativa que està canviant la manera d'entendre les xarxes socials. Segurament has escoltat la frase «Hi ha molts perills a les xarxes socials». Hi ha raons de sobre per tenir aquesta opinió. De totes maneres, també existeixen recursos per a no caure en els seus riscos i amenaces. Podem fer un ús responsable de les xarxes socials? Prendre decisions assertives quan alguna cosa ens incomoda? Evitar ser víctima de la desinformació? Això mateix ens preguntem quan dissenyem el projecte Courage. El projecte Courage és una iniciativa d'investigadors en diverses universitats europees que ens preguntem com ajudar els adolescents en l'aprenentatge de les xarxes socials i, el més important, oferir-los eines per a navegar. La proposta de l'equip Courage va ser crear eines per a formar les teves competències digitals. Series capaç d'interpretar aquesta frase? Segurament sí. Fa anys que vas aprendre a llegir i per això ets capaç d'identificar les grafies i fonemes per a donar-li sentit. De la mateixa manera, vas aprendre que existeixen regles ortogràfiques i que la frase no està ben escrita. També que la frase no seria apropiada com a salutació formal en la teva sol·licitud d'ocupació. I saps que si envies la frase al teu millor amic o amiga, segurament li agradarà més si l'acompanyes amb un meme o poses un parell d'emojis. Les competències d'autoprotecció en xarxes socials agrupen diversos aspectes. Això comporta adquirir habilitats que no aprenem formalment a l'escola. En cap classe del col·le aprenem la ciència dels memes o prenem lliçons d'influencerologia. Aprenem de les xarxes socials en la mesura que fem un bon ús i consumim contingut saludable. Per altra part, podem adquirir també comportaments i actituds nocives que posen en risc la nostra percepció de les coses i ens poden portar a prendre males decisions. És en aquest punt on necessitem esmolar la destral, polir competències com el pensament crític, l'empatia o la resiliència. El projecte Courage ha tingut com a propòsit formar aquestes competències en estudiants com tu. I durant 4 anys hem format estudiants en escoles d'Itàlia, Espanya i Alemanya. La principal missió del projecte Courage ha estat la creació d'un assistent virtual. En el seu desenvolupament hem anat un pas més enllà i a Barcelona hem fet tallers sobre el seu ús per a treballar les competències d'autoprotecció en les xarxes socials. Així va ser com va començar la nostra història. Com a part del projecte Courage, duem a terme més de 200 tallers en els quals formem a més de 1.200 estudiants. Durant el 2021 i 2022 hem realitzat el taller Com funcionen les xarxes socials en més de 15 centres educatius en els quals presentem la plataforma Courage Instareal, una xarxa social simulada per aprendre sobre els perills i amenaces. Gràcies a la col·laboració de centres educatius, realitzem més de 1.000 hores de formació amb un equip interdisciplinari format per experts en educació, psicologia i en xarxes socials. Aquesta participació ha estat important perquè joves com tu coneguin més sobre les xarxes socials i sàpiguen fer un bon ús d'aquestes eines. I sobretot, ser conscients que, com tota eina de comunicació, les xarxes socials tenen efectes en com ens sentim i pensem. Els resultats del projecte Courage són extensos. Gràcies a aquestes dades podem entendre millor com es relacionen els estudiants de la teva localitat amb les xarxes socials. No volem avorrir-te amb molta informació. Algunes d'aquestes dades les trobaràs en els informes publicats pel nostre equip.
Gràcies a aquestes recerques, sabem que l'ús de xarxes socials controlades pot enfortir les competències d'autoprotecció de manera divertida. La plataforma Courage InstaReel ha ajudat joves com tu a comprendre com les xarxes socials afecten les nostres emocions i com els seus recursos poden ajudar mitjançant el joc a deconstruir estereotips o reflexionar sobre temes delicats. Ensenyar sobre xarxes socials amb Courage InstaReel ens ha ajudat a entendre com ens comportem en el món real i el compromís que hem d'assumir per a tenir espais més inclusius. El projecte Courage ha arribat al final, però pots accedir als resultats i recursos del projecte des de la nostra web. Vols saber com altres estudiants s'imaginen la xarxa social del futur? Com la motivació en l'ús de les xarxes socials pot incentivar la reflexió sobre els seus riscos? Courage ha estat possible gràcies a la participació d'estudiants com tu, de famílies i centres educatius que es van sumar al projecte. Per aquest motiu, volem expressar el nostre més sincer agraïment. Fins la propera!